Bon any, Feliç any 2012, fills de putes! Ja estem de nou així, benvinguts al Verihuevo número 5, ja en portem 5 de Verihuevos, Som conscients de que vosaltres, gràcies per la vostra fidelitat, esteu seguint els Verihuevos en internet, esteu en el Facebook, en el YouTube, ja estem fins i tot en VilaWeb, Rojos catalanistes, Bé, senyores i senyors, gràcies, però vosaltres mos heu inflat a propostes la setmana passada, che, Verihuevo! Vam anar al coi també i mos vam trobar en Julio. Julio mos va dir, che, Xavi, això de la loteria de l'alcalde Manises, això Verihuevo. I ho hem averiguat, però això mos desborda. Això que dius, Carlos Fabra, míralo, Alfonso Rus i l'alcalde Manises entre els afortunados del sorteo, que dius, anem a veure. Lo de Fabra, això ja està averiguat, de fa molts anys. Que a Fabra li toca la loteria, això ja ho van dir moltes voltes. Perquè el Fabra el que passa és que li ho ha ensenyat als altres. El Fabra, ell se ho sap, mira, el Fabra... Vingueu així, vinga aquí, Alfonso, i l'altre, l'alcalde Manises, vingueu així, que jo vos ho expliqui el que teniu que fer. Això està més que averiguat, El que passa que el Rus li van tocar, a l'Alfonso Rus, li van tocar 5 dècims, i a l'alcalde de Manises, en el mig de l'alegria, ha dit que els va perdre. Que ha perdut els dècims. Ai, pues lo he perdido. ¿Dónde están? No sé, ¿dónde están los décimos? ¿Dónde están? Així que moltes gràcies, anem averiguant, això ja mos desborda, Urdangarín, ja la cosa està imputat, l'Urdangarín, això és pa cagar-se, l'Urdangarín és pa cagar-se, l'han pillat en uns pòsits, l'Urdangarín guardava los pòsits de l'agència, no os voy a dejar ni un duro. Així que, senyors, estem desbordats, volim treure-li un profit, perquè a banda d'internet, a banda del seguiment que estem tenint a internet del Verihuevo, anem a intentar vendre esta proposta, este projecte del Verihuevos, anem a intentar vendre-ho a la millor televisió autonòmica que tenim en estos moments. Així que, senyors, acompanyeu-nos perquè se n'anem a vendre Verihuevo on vosaltres sabeu. Vinga, anem a Burjassot, vinga, va! Mira-li! Arreplega! Octavi, el diafragma! Vendre el projecte a la millor televisió autonòmica del món. En el judici n'hi ha folló, perquè han tingut que separar-los, no? El Camps i el Costa, que estaven sentats junts, estaven jugant. Estaven tot el rato ahí, estaven per baix la taula, fent-se palles. I clar, es feien perquè fan així, mira, clar, es fan mal. Entonces, clar, al fer això, els van dir, che, porteu-se bé, i els han separat. A més, jugaven això, el Camps deia, oi, se m'ha caído el bolivic, perquè ara ja tots porten bolivic, perquè van de baratet. Se li cau el bolivic i... Això ja ho han parlat, això ja ho sabeu, no? Continuem, senyores i senyors, en direcció a l'esquerra, en direcció a l'ente autonòmico, perquè no sé si ho sabeu, però Canal 9 és l'ente. Arribem, segon rotonda. Què, serà per rotondes? I eixa rotonda la pagui jo. Una altra rotonda que n'hi ha a Cota de Canal 9. En total són 3 o 4 rotondes. Això ho fan vegina per a despistar. Mira. Canal 9! Ahí está. I ja estem així davant de Canal 9, davant de l'ente. Això és l'ente. Anem a veure si mos deixen entrar la furgoneta, així, a veure si algú mos pot obrir la reixa, a veure si... Me cago en la puta mare! Hòstia puta, Canal 9! Bé, mos ha pegat la calambrar a la reixa, ara anem a intentar entrar per la porta principal. Allà la garita, anem allà. Corre!
Està clar que en Canal 9 no hi ha manera. Hem tingut uns xicotets problemes a l'aproximar-se. Hem vingut així al mercantil valenciano de tota la vida. Anem a veure si així tenim una miqueta més de sort. A veure. Hòstia! Si no dona la corrent. Anem per allà. Estem en un dels diaris històrics en el Levante. A veure què passa aquí. Levante TV. Levante TV. El diafragma, Octavi, el diafragma. Hola, buenas. Ei, què tal? Està Miriam dalt encara? Sabeu si està? Ho intentem, vale? Anem a intentar-ho. Si de moment no passa res, així no n'hi ha ni recepcionista. Tira. És una mostra de l'art, diguem, contemporani. Són cagallonets, Octavi, jo estic flipant, no hi ha ningú. Levante Televisión. Miriam, què tal? Com estàs? Els han pillat cagant. És un plano seqüència. Miriam, com estàs? Muy bien. Què tal? Ay, el día. Bueno. Bueno, Vero. Vero. Què tal, Vero? Oye, Vero, está así. Mira, pasa. Que ahora del día no tenim, ara pues Ara estan fent supermurciélago. Sí, que estan baix en un altre plató més gran que tenim per als programes. De fet, si voleu anar provant alguna cosa o mirant algo, vamos, podeu quedar així tranquil·lament. Que callom. Moltes gràcies. De Vero, res, moltes gràcies. De res. Igual que en Canal 9, igual. Estem a partir del dia 10, és a partir del dia 10, no? A partir del dia 10, els Verihuevo també els podreu veure en Levante Televisión. Yeah, Verihuevo.